Ens agrada molt el bàsquet, ens agrada veure la nostra gent com gaudeix dels partits que fa el nostre equip i ens agradaria que les vostres empreses també poguessin formar part d'aquest projecte i que sigueu una empresa única. Pel club és important fer aquest tipus d'actes i convidar els empresaris de la zona perquè així els podem explicar una mica més de prop què és el club, els valors que estem promovent i demanar, si és possible, que ens ajudin una mica, perquè a vegades amb cada granet de sorra acabem aconseguint els objectius del club perquè Bruni Girona no està fet d'un sol gran patrocinador, sinó de moltes petites empreses que ens ajuden. I aquesta és una manera de poder estar a prop d'ells i d'explicar-los una miqueta el funcionament del nostre club. Bueno, la verdad que estoy muy contenta, ¿no?, de ver tanta gente aquí, porque al final yo creo que esto es un proyecto, ¿no?, que une pues muchos patrocinadores, así que yo creo que es importante que la familia del Uni siga creciendo y que poco a poco pues seamos cada vez más y que el proyecto siga para adelante. Bruni Girona a dia d'avui encara pateix una sèrie de desigualtats i és que l'esport femení no és considerat un esport professional com pot ser-ho el masculí. Llavors, primera que és un motiu més per poder col·laborar i també el fet de poder col·laborar en un projecte de territori, a més en l'àmbit de la igualtat, crec que a nivell d'empresa dona una visió cap al treballador, que la seva empresa té aquesta conscienciació amb els temes d'igualtat. Crec que la mostra és això, jo quan sentia l'explicació d'abans i tota la feina que hi ha darrere per fer créixer una altra vegada és tornar a superar adversitats, no? És saber que finançar un equip d'elit femení no és senzill, que hi ha moltes hores de feina a darrere, per tant, com a mínim, des de part de les institucions, tota la implicació per buscar suports en 1000 línies, en crear aquestes complicitats a vegades, de gestionar diferents àmbits on ens podem moure i a la disposició per seguir treballant i seguir fent créixer, pugeu a sobre d'una onada, que és l'esport femení.